Els fets descrits i de totes les seves conseqüències en sóc l'únic responsable i vull manifestar-ho de forma pública amb el meu compromís absolut de comparèixer davant les autoritats tributàries o, si s'escau, davant d'instàncies judicials per acreditar aquest fet i d'aquesta manera acabar amb les insinuacions i els comentaris. Sempre hi ha molt sovint un punt d'engany. Podem entendre, i que de vegades s'ha de fer, que per mantenir la moral d'un país, per tant, doncs, una notícia es retraci, que una notícia es disfressi una mica. Però el que no pot ser és que sistemàticament es menteixi i, a més, el temps la marge que et dona, el temps en què has enganyat, poc o molt, l'has d'utilitzar per redreçar les coses. Si aquest temps que t'has enganyat, en comptes d'utilitzar-lo per redreçar la situació, l'utilitzes per empitjorar la situació, bé, aleshores vas al desastre del qual ets responsable. Sí. No passaré la història com un bon conspirador. No passaré, potser passaré com un patriota català, això sí, però com un bon conspirador no.